Què són 2 metres? Ara més que mai ens trobem davant d'un full en blanc. De sobte hem d'escriure una història que no havíem imaginat, en què la malaltia, la pobresa i la solitud són el fil conductor. No ens podem apropar a menys de 2 metres. Però què són 2 metres? Fes 2 passes i ja tindràs 2 metres. Estira els braços i ja tindràs 2 metres. Ja no hi ha afirmacions, només preguntes. Només hi ha una certesa, que els protagonistes som nosaltres. No som herois, som genuïnament humans, amb les nostres pors de sempre, però amb grandeses que ni sospitem. Però sí, és possible tornar a sentir-nos orgullosos de ser humans. Tu pots fer que 2 metres no siguin res si els omples d'humanitat. Perquè malgrat la distància, milers de persones ens necessiten més a prop que mai. Complim aquests 2 metres de solidaritat. Fem que Càritas estigui a només 2 metres. Càritas, a només 2 metres de tu.